La Associació de Veïns del Vedat de Torrent ha celebrat la quinta edició de la Fira Agrícola Solidària, un entorn privilegiat per tal de dur a terme aquesta iniciativa que, malgrat el fred any rere any, aconsegueix ajuntar cada vegada més gent disposta a ser solidària. Pues es un mercadillo solidario que realizamos, esta ya es la quinta edición, y la realizamos a beneficio cada año de una asociación torrentina diferente, este año a beneficio de Solidaridad Torrent. Nos donan productos, agricultores, cooperativas locales, es todo producto local y lo vendemos y el beneficio obtenido se lo entregamos a una asociación. Este año hay mucho caqui, mucha granada y luego también tenemos verdura, lechuga, tomate, zanahoria, pimiento, hay variedad de productos. Patatas también hay plantas aromáticas también. Pues suele funcionar muy bien, al final la verdad es que vendemos prácticamente todo y el excedente que nos queda, que se me había olvidado comentártelo, lo donamos al Banco de Alimentos. Jesús Ros no ha volgut faltar a la cita, com cada any, per tal de donar el suport del consistori torrentí als solidaris veïns del Vedat. Bueno, l'associació veïns del Vedat, si se preixe d'algo és de tenir una activitat a lo llarg de tot l'any, entre altres la del mercat solidari que fan avui, no mos acompanya l'horatge, però això no serà problema perquè a partir de 11, 11:30, que és una hora ja més normal per un dissabte, pues la gent puga vindre, puga comprar lo que així, puga participar en el seu donatiu per a poder fer algun tipus d'activitat solidària, que és un poc el que se persegueix. Una iniciativa molt interessant que ha que copiar. Entre els voluntaris, familiars de veïns del Vedat, persones compromeses amb la causa sense por al fred, al vent, perquè el més important és la solidaritat. Vamos pronto, montamos entre todos los de la asociación y vendemos más gente que se agrega también de otros sitios que quiere donar y ser solidario. Vendiendo plantas aromáticas. Quiero ayudar a las personas que quiero que tengan, que lo necesitan. Porque nos lo propusieron desde el centro, desde la sección de vecinos del Vedat, nos pareció una buena causa para colaborar y poder participar y también pasábamos la mañana juntas. Una associació de veïns d'allò més solidària que s'ha convertit en tot un exemple de treball i solidaritat per a la resta del poble.